Durant el 2015, el preu de l'electricitat podria pujar més d'un 12%, segons un informe de la Comissió Nacional de Mercats i la Competència, davant la reforma del mercat energètic del govern espanyol. De fet, no hi ha previsió pel preu de la llum per aquest any i queda supeditada al mercat majorista, que és qui fixarà diàriament el preu del consum. Abans, el Ministeri d'Indústria feia la revisió trimestral, però ara, i segons l'informe de la Comissió, no es pot fer una projecció anual, atès el preu diari que marcaran les majoristes. Pel que fa a l'aigua, Mina entrarà la seva proposta d'augment de preus per aquest 2015 perquè es debati en el ple d'aquest mes de gener. En general, l'aigua s'apujarà un 1,5%, un 2,5% a l'àrea metropolitana servida per Aigües de Barcelona. Tot i això, es preveu que Mina Aigües de Terrassa mantingui la tarifa social amb bonificacions de fins a un 90% per a famílies en situacions econòmiques difícils. Pel que fa al gas, segons les empreses comercialitzadores, aquest any es preveu una rebaixa d'entre un 3 i un 3,5% com a conseqüència directa de la baixa de preu del petroli. Durant el primer trimestre de l'any, el preu de la bombona de butà queda congelat en els 17,5 €. El govern espanyol va anul·lar un decret de la Generalitat que preveia ajuts i bonificacions per a les persones que pateixen pobresa energètica, les famílies que no arriben a una situació de confort amb els serveis bàsics a les llars. L'any nou s'estrena amb preus nous, però que en alguns casos no es veuen modificats, és a dir, que continuen igual que el 2014. Són els del transport públic municipal i els aparcaments soterrats, entre d'altres. En el cas concret de Terrassa, els ciutadans no notaran cap increment si utilitzen l'autobús. El preu del bitllet senzill d'autobús continua costant 1,45 €. La T25, 18 € i la T blanca, 5, 10, 15 o 20 € en funció del nivell de renda. Tampoc hi ha variació en el transport públic a Catalunya. Es mantenen les mateixes tarifes tant a Ferrocarrils de la Generalitat com a la xarxa ferroviària de Rodalies de Renfe. A més, la T10 d'una zona baixa per sota dels 10 €. Els aparcaments municipals soterrats d'ús públic també mantenen els preus congelats. Les tarifes es revisen anualment d'acord amb la variació de l'IPC dels últims 12 mesos i que en aquest cas està en negatiu. El taxi sí que ha incrementat les seves tarifes a la ciutat i ho fa d'un 1,92% de mitjana. Destaca un nou complement tarifari que permetrà eliminar el suplement de les nits de cap de setmana i festius, abaratint les carreres de menys de 4,6 quilòmetres. Els peatges de les autopistes, que depenen tant de l'Estat com de la Generalitat, es mantenen invariables per primera vegada en els últims anys. En el cas concret de l'autopista C-16, està previst que la barrera de les Fonts tingui bonificacions a partir de l'estiu. La modificació en la retenció de l'IRPF suposarà un increment del sou net d'assalariats i autònoms. Una persona que ingressi 15.000 euros anuals pagarà a partir d'ara uns 200 euros menys a l'any. Els experts, però, alerten que la baixada de tipus va acompanyada d'una restricció de les deduccions i precisen que això no es pot traduir com una millora, sinó com un retorn al punt d'inici. El que d'alguna manera anem a parar és a la mateixa tarifa que hi havia el 2011, és a dir, que no és que ens regalin res. Hi ha un efecte de màrqueting polític de voler recaure això que dèiem sobre les nòmines, una rebaixa impositiva i que la butxaca dels ciutadans ho notin, no? Però si això és cert així, també és veritat que amb tota la sèrie de mesures que s'adopten, tant amb l'IRPF com amb societats, hi ha restriccions de reduccions, de deduccions. És el cas, per exemple, del lloguer, ja que s'elimina la deducció per arrendament d'habitatge habitual per als contribuents amb rendes inferiors als 24.000 euros. L'altra cara de la moneda són els anomenats impostos negatius, que es podran demanar a partir del 8 de gener i que afavoreixen sobretot a les famílies nombroses o amb persones discapacitades. La reforma també afecta a l'IVA i a l'impost de societats. Si bé la majoria de la gent celebra amb alegria l'arribada d'un nou any, hi ha algunes persones que ho fan amb una doble il·lusió, el naixement d'un fill. Aquest any el primer nadó nascut a Terrassa és rubinenc. Es diu Adolfo Navarro i és el primer fill de la mare de Castro i l'Adolfo Navarro. Va néixer a l'Hospital Mútua de Terrassa a la 1:43 de la matinada i va pesar 3,5 kg. Aquest matí la família ha rebut la visita de l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, que els ha fet entrega d'un obsequi i s'ha interessat per la seva salut. El bebè es troba bé. La mare haurà de recuperar-se uns dies d'una incidència amb l'epidural. Fue un poco larga, la verdad que fue un parto largo, pero
No esperábamos que fuera el primer niño de Terrassa. Y nada, muy contento y feliz con él. Mira qué guapo es mi niño. També a Mútua va néixer el primer terrassenc de l'any a les 2:17 de la matinada del primer dia de l'any. Es diu Sam García i és el primer fill en comú de l'Eva Angulo i el David García, que per cert són treballadors municipals. Jordi Ballart també els ha visitat i els ha entregat el mateix detall. El Sam, que va pesar 3 quilos al néixer, té dos germans més, un nen i una nena. No ens tocava uns dies abans, ens tocava pel 28, però bé, molt contents, que el 2015 ens feia molta il·lusió també. Molt bé, va anar tot molt bé. L'Adolfo i el Sam s'afegeixen a aquesta curiosa llista formada pels primers nadons nascuts amb l'any nou. El primer de Catalunya ho va fer quan només passaven 32 segons de les 12 de la nit. És una nena que es diu Noelia i va néixer a Tortosa. El patxa xiu-xiu es fa veure aquests dies vigília de Reis i com ja acostuma a passar cada any amb uns dies de molta feina. I és que l'emissari reial és a Terrassa per recollir les cartes dels nens i nenes de la ciutat. El xiu-xiu ha seguit amb la seva tapeïda agenda avui divendres, 2 de gener, i ho ha fet a les instal·lacions de Canal Terrassa Vallès, on ha estat el protagonista d'un programa especial conduït per Mariona Tomàs. Durant poc més d'una hora, el patxa ha pogut parlar i escoltar els més petits de la casa, que li han lliurat les cartes en les quals demanen el que volen que Ses Majestats els Reis els portin el dia 6 de gener. En concret, han estat uns 150 nens i nenes els que han participat en aquest programa, que s'emet aquesta tarda de divendres a 4:45 i en remissió en dies següents. Es podrà tornar a veure aquest divendres a 9:15 de la nit, dissabte a les 11 del matí i a les 9 de la nit, i també aquest diumenge, 4 de gener, a les 8 del matí, a les 4 de la tarda i a les 10 de la nit. El Gremi de Pastisseria de Barcelona preveu que a tot Catalunya es vendran uns 855.000 tortells de Reis, uns 575.000 només a les comarques de Barcelona. Amb aquestes xifres, el gremi preveu un lleuger augment de vendes respecte de l'any passat, atesa la tendència del consumidor a escollir cada vegada més productes d'elaboració artesana de qualitat. Es calcula que cada família es gastarà entre 18 i 30 euros, un pressupost similar al de l'any 2014. El tortell de Reis forma part de la tradició nadalenca i és un producte, sovint elaborat de forma artesana, que es consumeix preferiblement en el dinar del dia 6, però que cada vegada més s'introdueix en els àpats festius previs al Dia de Reis. La forma tradicional de fer el tortell és a base de brioix amb massapà, fruita confitada i sucre. El farcit serà de crema, nata o trufa, amb totes les varietats i combinacions entre els tres productes. El costum dicta que cada tortell portarà un regal i una fava. Després de tallar-lo a trossos, el qui li toca el regal serà coronat rei de la taula, mentre que qui li toqui la fava haurà de pagar el tortell. Ja hi ha acord total perquè Xuma Peralta compri el Terrassa Futbol Club i només falta una firma que signarà els propers dies. L'empresari navarrès, que no ha volgut donar detalls de l'operació, compra d'aquesta manera TFC Sports, l'empresa que té els drets federatius del Terrassa. En un primer paso las acciones pasan a mi nombre y en torno a marzo o abril habrá una ampliación de capital dineraria en la que se pondrá a nombre de un par de sociedades, seguramente. La previsión es hacer una ampliación de capital medianamente importante. Ahí entraremos ya con dos sociedades, puede ser incluso tres. Si el equipo en ese momento, esperemos y confiemos, está en puestos de pensar en que esa ampliación se haya de cara, pues incluso a hacer un equipo potente en segunda B, ¿no? Xuma Peralta també serà el nou president provisional fins que es designi una nova figura els propers mesos. Peralta també ha dit que ha avançat el 50% de la nòmina endarrerida a la plantilla y que hará frente a los deudas del club. Tanto global de lo que va a costar esta temporada aproximadamente entre una cosa y otra, estaremos en torno a los 250.000 euros, lo que nos va a costar el terminar la temporada a cero, excepto incorporaciones que nosotros hagamos. Peralta no ha volgut avançar altes i baixes en aquest mercat d'hivern i tampoc ha confirmat les informacions que apunten que la propera incorporació serà la del porter del Gavà, Juanmi. El nou equip gestor del Terrassa s'ha posat com a objectiu prioritari l'ascens aquest any a segona B i el nou president ja ha dit que si no s'aconsegueix per la via esportiva s'optaria a la compra d'una plaça.
Dins la campanya que la Junta vol impulsar per omplir l'Olímpic, les entrades pel proper partit a casa contra el Rubí, diumenge a les 5 de la tarda, seran a un preu reduït i únic de 5 euros. Amb l'entrada es regalarà una bufanda del Terrassa. Acomiadar l'any corrent una cursa és ja tota una tradició. A Terrassa ja fa 6 anys que se celebra la Runeada, una cursa de 6 quilòmetres que convida tothom a tancar l'any de forma festiva i poc competitiva. I la idea és passar-ho bé, i ja està. Fem un tomb i anem, algú va amb la família, un altre anem als amics, un altre anem... Bé, i això és la idea, només. I fa un parell d'anys que ho fem de manera ja organitzada, no organitzada, sinó però sí amb el permís de l'Ajuntament. I la col·laboració d'ells, que posen la policia, bueno, que es porta molt bé. La veritat que l'Ajuntament es porta molt bé amb nosaltres. La idea va sorgir d'un grup d'atletes terrassens, Nenazas Running Club, farts de desplaçar-se el dia 31 a altres ciutats per córrer la Sant Silvestre. Van optar per fer una convocatòria més lúdica i totalment gratuïta a la ciutat. La primera edició va plegar una trentena de corredors i aquest any, tot i el fred, la xifra ja s'ha situat en 500. És la primera vegada que participo i no sé, és que m'agrada molt córrer i em vaig veure i em vaig apuntar amb el meu pare. I els hi vam dir amb ell i ens vam apuntar tots, amb els amics. És el primer cop que ho faig i vinc aquí perquè m'agrada córrer i el que meu pare em va preguntar si volia venir a córrer. Ja està. Me parece una iniciativa realmente muy buena porque es algo muy anárquico. Aquí la gente viene a pasárselo bien y bueno, y a reírnos un rato y estar con los amigos que corremos todos los días. Bien, muy bien, simplemente fantástico. Una manera buena de acabar el año, sinceramente. És la primera vegada que la faig i hem començat ja a calentar una mica, hem begut una miqueta de xampany. Com diuen que això no ha de ser molt, molt ràpid, doncs la farem lenteta. Jo vinc aquí obligat per ella. Això és mentida. No. No, jo bueno, he vingut perquè és l'últim dia de l'any i no volia anar a Barcelona i dic, bueno, farem la Terrassa. La sortida de la prova ha estat a la plaça de Can Roca. Des d'allà els atletes han passat per l'avinguda Abad Marcet, Jaume I, carrer Salmerón, avinguda Jaquar, Fontvella, carrer Cremat i Raval de Montserrat. Davant l'Ajuntament, els participants s'han fet una foto de família i han reemprès la marxa pujant la Rambla i tornant a la plaça de Can Roca, on han pogut gaudir d'un pica-pica a càrrec de l'Associació de Veïns de Poble Nou, Zona Esportiva, entitat que també col·labora amb la Runeada.